aquella sensació que encara continua, buscant llocs que encara no he vist mai, i són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà contra vent i foc. He vist la llum, anem corrents allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig? Mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. El poder de l'oracle. Però on carai som ara? Què ha passat? Si fa un moment lluitàvem contra... Ja esteu bé aquí. Au, va, quedeu-vos aquí una estona descansant. Tornem al camp de batalla! Va, Fènix! Anem! Maro, adeu-siau! Cluque! Està esgotada. No m'estranya. Aquest és el 7è viatge que fem avui. Va, Andropov! Busca un altre lloc que hi hagi molts soldats, vinga! Hauries de descansar una mica. Tu tranquil, que em trobo bé. Encara puc anar fent. Però Ja et dic jo que faré tot el que pugui per aturar aquesta guerra, creu-me! Sisplau! d'acord. Gungnir creixent! Sigtrifa! Que no ho veieu, que sou persones i prou? És ridícul que pretengueu destruir les ombres per més tecnologia secreta que tingueu. Jo no n'estaria tan segur. Caram, si és el general Logi en persona, el líder del Rosenkreuz. Quina sorpresa. Vaja, les restes del Departament de Tecnologia d'en Nene. Què carai us ha explicat en Tarkovsky? La gran veritat d'aquest món. Una quimera. Cadascú que pensi el que vulgui. Però abans de res, m'agradaria que jutgessis tu mateix, si és veritat o no, que som persones i prou. A veure, doncs. Vinga! Per fi ha aparegut en Logi. Queden 8 minuts. Confio en tu, Vermilion. Està morint molta gent. Jo confio en Shu, sents? Prímula! Per què accepto el destí d'aquesta manera, jo? Si tota aquesta gent s'ha de sacrificar. Per què? Per què? No ho sé, però l'he d'acceptar per força. He de complir. Es tracta del meu destí. Si no ho faig ara, el món... Jo no puc.
aquest cas ho diré al revés. Doneu-me algun motiu per deixar-los viure. Instints violents, desitjos egoistes. Digueu-me quin sentit té que existeixi una espècie així. I si resultés que ens equivoquem? Sincerament, no crec que ho puguem decidir així a la lleugera, això de fer desaparèixer tota una espècie. Una argúcia més. A mi em sembla que tu l'únic que vols és deixar la decisió per més endavant, Lota. Per molt que hagin fracassat 2 vegades, s'estan entregant en valor a una causa molt arriscada. No ho podem passar per alt. Però què dius? De fet, ells ara mateix estan fent molts esforços per acabar aquesta guerra. Hildegard, si aquella colla de manipuladors d'ombres actuen d'aquesta manera és perquè són conscients que nosaltres els estem vigilant. No ho oblidis. En sóc perfectament conscient. No et precipitis, Mikhail. Ells continuaran prenent decisions ara. Per què no ens esperem i mirem com es desenvolupa tot? D'acord. Sembla que ja no te'n recordis que jo tinc l'ombra del drac blau. T'asseguro que ho tinc present. Què? Si et penses que aquest combat ja està guanyat, em donaràs una gran sorpresa! Xiu! Jo, Maru, som aquí! Aparta't! Maru! No et preocupis per mi, cuida't de la Cluque! Maru! Maru, Maru! Sisplau, porta'm una altra vegada al mig del camp de batalla! Tigre sabre! Però què et dius? Fènix! Fa estona que hem superat el nostre límit. Però té una força de voluntat que... Encara podem salvar més gent! Cluque! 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 Ja no pot fer res més, la Cluque. Porta-la a un lloc segur amb el tigre sabre, sisplau. Maru, d'acord! Cluque! Fins i tot la teva famosa quimera no és res més que un luxe desaprofitat, si no pot ni tocar-me. Vols que et digui una cosa? Si l'únic que fas és donar voltes al meu voltant, no em podràs derrotar mai. Derrotar! Derrotar!